aquí, de vegades no coincideix amb el que tinc aquí, i el que tinc aquí apuntat, també en un moment que m'ho miro i diré el que sento. El secret és disfrutar cada dia del que fas. Jugar a baloncest, que juga al Real Madrid. I em va agradar molt aquesta frase perquè el secret és disfrutar cada dia amb el que fas. I la gent de Mans Unides, i parlo crec que en nom de tots els que estem aquí de la delegació de Barcelona, jo penso que parlo en nom de tot Mans Unides d'Espanya, disfrutem amb el que fem. Perquè penso que és una tasca que fem nosaltres molt, molt, molt important. Aquest petit vídeo que dura 2 minuts i que va molt ràpid, almenys a mi ja l'he vist diverses vegades, però corre massa, hi ha una sèrie de conceptes i que insisteix molt en el tema de la dona, que és una obsessió que tenim nosaltres avui en dia. La sessió de dilluns que vaig estar sentada aquí davant era els dilluns dels drets humans, que és una sessió que fem en col·laboració amb Càritas, Cristianisme i Justícia, Justícia i Pau i Mans Unides. I la sessió del dilluns es titulava Cap a un 8 de març dins de l'Església. Estava ple la sala i hi havia, no sé quants hi acabaven, aquí em sembla 130, però devien ser 120 dones i 10 homes. Que és el mateix que passa quan anem a missa, eh? Quan anem a missa, si mireu les calves dels que no tenim pèl, són menys abundants que les melenes rosses i monedes de les senyores. Dic tot això perquè jo, entre altres coses, abans, quan començava a parlar amb algú i tal, va haver un moment quan una persona em va dir: no agraeixes mai a ningú el que sigui que estigui que agraï, no? Jo penso que donant les gràcies que estigueu aquí, ho sento que no us surt, perquè penso que si esteu aquí és perquè teniu ganes d'estar aquí. I a més de donar les gràcies, us felicito per haver vingut. Però bueno, de tota manera us dono les gràcies. Dono les gràcies per suposat al senyorisme que ens acompanya i que com a entitat catòlica és molt important per nosaltres que estigui al nostre costat. Necessitem el seu recolzament, com necessitem també el recolzament dels mossens, que siguem una entitat catòlica com la que som, n'hi hauria d'haver uns quants aquí, ja que no em sento dit. N'hi ha, eh? N'hi ha. Però m'agradaria que diguéssim més. Sé que és una hora complicada, però bueno, jo penso que som una entitat de Grècia, que demostrem que som una entitat de Grècia, que treballem amb aquest esperit i que per això agraeixo al senyor Bisbe que hagi vingut. Per suposat, també agraeixo al doctor Torralba que hagi agafat un temps de la seva preteríssima agenda per explicar-nos el que és la dignitat. Suposo que ho veus tots, que el lema d'aquest any és: creiem en la igualtat i en la dignitat de les persones. La igualtat, tot tenim, almenys l'últim, bastant clar el que és la igualtat, no? Però la dignitat, què és la dignitat? Ens explicarà el doctor Torralba en la seva ponència i després hi haurà l'oportunitat d'obrir un diàleg que a 9:45 acabarem. Què més us volia dir? També vull agrair també a Cristianisme i Justícia que ens hagi seguit a la sala. Això també és un... gràcies. És un favor que ens han fet i nosaltres que l'agraïm molt. Per acabar i per resumir, per nosaltres és un dia avui, i aquest any 2019 serà tot l'any igual, d'estar joiosos, de tindre joia per compartir, de tindre joia per tornar-nos a retrobar, de tindre joia per agrair, que és el que estava fent fins ara. Per què? Perquè crec que la tasca que hem fet durant aquests 60 anys, i això només ha de començar, perquè van passant els anys i no arreglem la situació, d'aquí 60 anys més ens tornarem a trobar aquí i parlarem de si hem sigut capaços de fer millor tasca els segons 60 dels primers 60. Jo volia acabar dient que, no me recordo si fa 2 o 3 diumenges, vam llegir l'Evangeli de les Bodes de Canà, de Sant Joan, capítol 2-3. I llegeixo textualment per no... La mare li diu a Jesús: no tenen vi. I ell li contesta: dona, i què hi tinc jo a veure amb això? I jo personalment em pregunto que de vegades em diuen Joan o Josep o Maria,
Aquesta gent no tenen vi, no tenen pa, no tenen aigua, no tenen serveis. I parlo de la gent per la qual nosaltres treballem del món sud. Què contestem? Jo penso que el que estem aquí contestant que sí, que estan disposats a donar-los aigua, a donar-los pa, i si més no, treballar per això. Però quan diu això, la mare li contesta. No, la mare li contesta, la mare diu als altres. Feu el que ell us digui. Quan els que tenim la sort de tindre fe i treballar pel que treballem i som capaços de fer el que ell ens digui, els resultats són els que són. Potser és que de vegades no fem prou el que ell ens diu, però bueno, almenys ho intentem. Gràcies. És un any molt important per nosaltres, són 60 anys. Els aniversaris, jo dic que els aniversaris podrien celebrar cada dia, no? Els 60 anys, els 60 anys un dia i els 60 anys i dos dies. Però bueno, se celebra... Quan celebres 50 anys, i dic jo perquè el mes d'abril de l'any passat vam celebrar amb la meva esposa els 50 anys de casat, amb Xavier i aquell dia, Xavier? I sempre és un motiu de molta alegria i també aquest dia va ser un dia de compartir amb tots els que van vindre, gent que fa anys que no coneixes, i el que deia al principi, els que esteu aquí, que potser fa temps que no veiem, doncs tornar junts a compartir la nostra tasca. Doncs espero que sigui un gran any i que els que directament treballem en això doncs seguim treballant-hi cada dia més i els que no, tingueu temps o no tingueu el que sigui, reseu perquè Manzanilles vagi endavant i tingui els resultats que té que tindre.